30 segons per dir dues coses, sobretot la senyora Gibert, quan ens diu, no, el seu projecte ideològic amb el tema d'habitatge, doncs jo, ara ens dona temps, però quin és el seu projecte ideològic amb tema d'habitatge? Cap on aniran els creixements? Planta baixa més 10 pisos, creixem cap a Collserola, incrementem densitat. Bé, jo crec que això és important que ho expliquin a la ciutadania. I per part de Junts per Sant Cugat, en tema d'habitatge, repte, repte local, repte metropolità, i buscarem els consensos i persistirem amb els consensos amb les diferents forces polítiques. A problemes complexes, diàleg i consens. Sí. Mentir no s'hi val, en campanya ni mai. Nosaltres no hem dit mai planta més 10, diem densificar, que és una cosa que també diu el seu tinent d'alcalde, en les zones que estan mal construïdes i mal planificades d'una forma horitzontal, que té una petjada ecològica. Vostè no m'ha respost com construïen i amb quins diners els 665 habitatges. En tot cas, tindrem temps. Nosaltres hem explicat i creiem que és ideològic prioritzar la qüestió de l'habitatge. És ideològic perquè els recursos han de sortir d'un altre lloc i per tant s'ha de prioritzar. Per això hem explicat d'on els trauríem també. La qüestió de la densificació és interessant en molts nivells, en tot cas passa per passar d'unifamiliars a bifamiliars.